El proyecto de cambio es un proyecto, a mi juicio, imparable, ¿vale? Imparable. Imparable porque, aparte que lo necesita la población, sobre todo lo que creo que también lo necesita es el propio ciudadano. Mucha gente me para y dice, Roberto, ara toca, Roberto, ja és l'hora. I és deberes. Ara, jo crec que sí, perquè les idees que tenim, els projectes que tenim, van dirigits tots a les persones d'aquest poble. No a ningú més que les persones. I jo sempre dic una cosa, els ho dic als meus companys que volen col·laborar. La política és molt dura. Així no se ve guanyar diners. Almenys jo no me falta la política per viure. Jo tinc treball i no me falta res. El que passa que és una il·lusió constant. És com aquell que se'n va a la ONG Àfrica. Pues el mateix, jo tinc una il·lusió políticament per ajudar el meu poble i per dir aquests projectes que han fet la gent, dur-los a terme. I jo us dic a la gent que vam acompanyar, que va ser un equip important. Així no venim a guanyar diners, que no venim. Per això anem a ajustar-se bé el pantaló i anem a començar a ajustar el pantaló per als polítics, pels que governem. I anuncie que baixarem el sou el 20%, des de l'alcalde fins a l'últim regidor i fins a l'únic càrrec públic de confiança, el 20%.